Bona pregunta. Oh, jo sí, el 2014. I tant, i si pot ser abans millor, però bueno, s'ha de tenir un marge per fer les coses una mica ben fetes, que les presses no ens portin a fer-ho una mica d'aquella manera, sinó bé. Com a molt màxim, el 2014, evidentment, però jo com a màxim, perquè el poble ho necessita ja. Fa molts anys que anem darrere d'això i ho devem. Jo personalment ho dec al meu pare. I, evidentment, i pels nostres futurs, no? Pels crios d'avui dia, perquè és que si no ho tenen molt magre. Volem ser independents, ho hem de decidir ja, no? Ja l'any que ve, 2013-2014, hem de decidir entre tots que volem ser independents. I després obrir aquest camí, que ha de ser X, perquè entenc que ningú sap de quan serà, i que a partir de llavors posar-nos a treballar en aquella direcció. Però un cop tinguem la direcció, la resta ja vindrà sol, no? Voto Solidaritat Catalana perquè de moment és l'únic que no ha mentit, és l'únic partit que no ha mentit, els altres menteixen. Home, doncs és evident, perquè crec que són els únics diputats que diuen les veritats d'una manera totalment entenedora. El que vaig veure és que realment és una opció fiable, és a dir, el seu discurs és coherent i el que diuen i el que fan és unívoc, és a dir, no hi ha diferència del que prometen i del que fan després. Home, doncs, per una vegada connectar amb el discurs d'un partit, connectar amb una gent, i feia molt de temps que buscava un partit que em representés, no el trobava, i aleshores doncs, érem una miqueta com orfes polítics, no? Hi havia tota una sèrie de gent que no connectàvem i Solidaritat ens va fer connectar amb aquest doble discurs d'independència i regeneració democràtica. Sí, bé, no podré votar Solidaritat perquè estic empadronat a Palma i un dels motius de que sigui adherit de Solidaritat és perquè és un partit que té la territorialitat clara i que crec que pot ocupar la centralitat política d'aquest país. És un partit progressista que aposta per una, a banda per la independència, per una regeneració democràtica profunda. Jo crec que la més clara és que som els únics que hem complert el que dèiem. És que és la més evident, no? I si només haguéssim de triar una, és aquesta. Jo li diria que mirés enrere què prometien tots els partits, qui ha fet què, i veurà que la força coherent és Solidaritat Catalana per la independència. Jo crec que ara som imprescindibles dintre del Parlament perquè se'ns pot torçar molt la cosa. I si ara no aconseguim la independència, hem perdut un moment que, vaja, jo crec que és únic, per mi és únic.